L'humorista satíric i monologuista valencià Xavi Castillo torna demà al Teatre del Mar de Palma, aquest cop amb l'espectacle Hamlet, això ho pague jo, una història esperpèntica que es riu de les darreres actuacions dels polítics de la regió valenciana que moltes vegades, diuen més d'un, superen la ficció. Bona vore, públic de València, ja que estic així, eh? Tot això que teniu així en València, tot això, tota l'empastra esta que teniu així. Alguns l'han criticat per no ser equànime en les seves obres satíriques de crítica cap als polítics del PP. Però a Xavi Castillo qui l'inspira és qui està al poder i du a terme esdeveniments o obres públiques tan surrealistes com un aeroport sense llicència per volar. La meva actitud és veig les coses i intento que això convertir-ho en algo teatral. Inclús les censures, inclús les coses que m'han passat a nivell de censura, les he intentat convertir en un fet teatral. I agarra força. Això, al contar-ho al públic, agarra una potència, agarra una força, que potser no la té en una conversa de bar. I evidentment, Hamlet, això ho pague jo, parla de corrupció i orquestra un personatge ja famós de Castillo, el Capità Moro. És tot molt esperpèntic, és tot molt potent. Aleshores, el que passa que també és de veres que és molt valencià. El que passa és que jo intento fer-ho com una cosa, vull dir que si parlem de la corrupció jo crec que sí, a Mallorca s'entén perfectament. Vull dir que no, el paral·lelisme és perfecte. Aquest tipus d'actuacions li han creat més un enemic polític i eclesiàstic i pobles on no pot actuar, però també l'ha reforçat davant del públic. Aleshores, això és molt greu, dona molta ràbia, però al mateix temps te dona molta marxa i tot donen ganes de continuar fent el teatre que fas, continuar fent teatre de sàtira i de risa, i de molta risa, i la gent es riga, però al mateix temps estan rient-se amb els polítics que veuen en la pancarta de l'això i diuen, per què mirar el Photoshop que l'han hecho, coño, saps? Castillo reconeix que en fer caricatura dels polítics es troba sovint que la realitat supera la ficció. Deixeu-me que m'ho conté, que el Castillo s'ha inventat una forma de xuclar-li-la i que no li faça mal l'esquerra.